Estuve en el 8M en la manifestación. La del 2018 i la del 2019. Vaig participar en els 2 anys a les manifestacions i als piquets. Vam baixar a la Redona de l'Antra de València, a la del Mirador, vam estar allí fent piquets, després vam anar per baix cap a Primat Reig, vam pujar per ahí y vam tornar a Benimaclet. En los piquetes informativos de antes nos reunimos las mujeres de Benimaclet para salir a la calle, para concienciar a la gente que se uniese la huelga de todas. Pues la verdad está el bloque que hemos salido de Benimaclet, es bastante amplio y bueno, estamos aquí en las calles cortándolas y ahora mismo pues estamos aquí en Blasco Ibáñez para ir al centro de Valencia. Estamos en el piquete del centro de Valencia. De nuevo estamos aquí en la calle de Colón, hemos repartido por la calle Las Barcas, hemos informado a las compañeras de la actividad financiera. Acabamos de entrar ahora mismo al Corte Inglés de Valencia para informar a las chicas de la huelga. La gran mayoría, la verdad, es que con la sonrisa en la cara. Animamos a todas las mujeres en la ciudad que estén a que se sumen a la lucha, porque hoy es nuestro día. Van començar pel barri de Ciutavella, amb l'assemblea de Ciutavella, i després vam anar a fer piquets a diferents punts de la ciutat. Si no recorde malament, vam començar per l'entrada de València, vam tallar carreteres, però una estoneta per fer el símbol. Vam tallar l'avinguda del Cid, també vam anar a la MT i després ja ens vam ajuntar en la resta de dones de l'assemblea pel carrer dels Bancs. Després vam caminar una altra volta al centre de València, vam anar pel carrer Colón, entrant a repartir material informatiu sobre la vaga tant a treballadores com compradores, com tota la gent que n'hi havia en les botigues. En el 2019 ens vam ajuntar amb altres companyes de la ciutat per dinar juntes davant del CIE de sapadors. També per posar en el centre la lluita, la presó, que vol dir els CIEs i la vulneració de drets humans que allà passa. I vam estar amb les companyes migrades i ahir ja ens van reunir moltíssimes feministes de la ciutat que estaven fent els piquets informatius a diferents llocs. I després totes juntes vam fer una columna, l'assemblea feminista i tot de dones, fins a arribar al començament de la manifestació del 8M més general. Estem així en la porta del CIE Sapadors, que enguany s'ha fet el dinar col·lectiu així, un poc per estar amb les preses que estan dins, ¿no? ¿El feminismo será antirracista o no será? ¿El feminismo será antirracista o no será? Estoy aquí hoy en la marcha como mujer migrante para que decimos que nosotras, las mujeres migrantes, tenemos voz y podemos hablar en primera persona para hablar de las que están, de las que no están y las que están y que no han podido estar con nosotras. Aquí estamos, compañeras. Bien, estamos hoy el 8 de marzo, que es una jornada espectacular de lucha a nivel de todo el Estado, pero en Valencia ha sido impresionante desde las 7:30 de la mañana, cortadas las entradas a la ciudad, piquetes en todos los barrios, en las tiendas, en los mercados, impresionante como se grita, marcha a la desobediencia per carrers de Valencia. Es un día, además de un movimiento feminista, que es el movimiento más desobediente, pero al mismo tiempo no violento, tan pacífico que no habréis oído hablar de una sola acción violenta, un movimiento que solo pone las asesinadas, pero que jamás causa una víctima. Somos imparables. A mi, la veritat que me va donar molt de subidón el veure com la xarxa tan gran que s'havia fet a tot l'Estat, com ens havíem organitzat, com havia eixit de cada assemblea diversos grups, diverses comissions, com ens havíem organitzat per anar unes en uns punts, unes altres en altres, i com havíem mogut tot me va semblar fantástico. Hubo mucha unión, mucha coherencia, mucha organización
Era la primera vez que estaba como en un evento no mixto y fue increíble la organización, la verdad. Me'n recordo de moments de... Potser venia un grup d'una banda del carrer i un altre de l'altra i ens trobàvem a mig carrer i fèiem càntics i fèiem crits i era tot de somriures, de fins i tot plorera, jo que sóc un poc ploramiques. I clar, vaig estar en tot de dones, algunes que coneixia més, algunes que tinc un vincle més de diari, unes altres que tinc un vincle de militància pura, però al final aquest dia eren, per mi, eren totes germanes, unides en la lluita. De sentir-me en totes les companyes, de saber que anàvem a una, que nosaltres estàvem en un punt de la ciutat, però és que hi havia molta gent i moltes dones en molts punts de la ciutat fent el mateix que nosaltres i lluitant per lo mateix. Mirar al teu costat i conegues o no conegues a la gent, saps que són les teues germanes que estan ahí i en cap altra manifestació o altre piquet he tingut aquesta sensació de sentir-me en un espai de seguretat en el que sí em sent quan estic rodejada de dones i, a més, de dones feministes. Jo vaig dir, xiques, és que podem estar tranquil·les, és que tenim relleu. És que tenim relleu, perquè ja jo vaig veure que va haver moltíssimes dones, tant dones que estan organitzades en col·lectius com dones que no, perquè en la mani del 2018 és que tu veies mogolló de grupets d'amigues en la seva pròpia performance, no? Els seus cartells, els seus crits, i això, claro, em va condonar, diguem, com tranquil·litat. Tenim, sí, hi ha relleu i m'encanta. Tinc ganes ja d'arribar, de moure'ns des d'allà, de mobilització en la manifestació, però n'hi ha tanta gent que la cua ha alcançat el cap de la manifestació, flipes. Esto está intransitable, no se puede avanzar en la manifestación. Hay miles y miles de personas, de mujeres sobre todo, ocupando las calles, llenando los espacios. Esto es un subidón, es una emoción, es impresionante lo que estamos viviendo todas y cada una de nosotras aquí. Encontrarme hijas de madres que yo conozco con los pelos de escarpia, cuando digo es mi hija que està aquí, el mundo lo vamos a canviar. Això és impressionant, en la vida he vist això. Dins de 2 anys estarem en els llibres, perquè això passarà a la història. En el primer lloc on es començaren a identificar-nos va ser al rectorat. Jo ahir sí que vaig fer el que faig sempre, llibreteta i boli i apuntar els telèfons de totes en cas de que ens arribarà alguna cosa. Com així va ser. Només baixar del taxi, que era un taxi piqueter que col·laborava en el nostre piquet, ens va dur al punt on havíem quedat, que encara no era aquesta zona en la que anàvem a tallar, i només baixar del taxi ja ens van identificar. Per a mi va ser un xoc de realitat de, ostres, què està passant, no? Si encara no hem fet res i ja ens estan identificant. Coger del brazo así, pues firme. También en el lenguaje, ¿no? En las palabras sí que me sentí pues un poco vacilada, así. No me gustó la respuesta de la policía, la verdad. Si se te posen a 20 centímetres del teu cos per a parlar-te, claro, has de dir-li, oye, tío, cuidado. I després n'ha hagut, claro, per exemple, en el rectorat, quan estaven al rectorat, claro, ahí van tirar alguna dona per les escales, saps? Jo a un dels tipus le vaig dir, oye, joder, no m'espentes que me vas a tirar, però és que n'hi ha algunes que sí que va haver agressió, claro, no con la porra, però sí que va haver agressió, indudablement. I quan se tancaren ahí el grup de piqueteres que anaven, quan ens tancaren ahí en Peris Mencheta, en el carrer, pues va ser una intimidació molt forta, perquè el carrer estava tancat per el principi i per el final, i les piqueteres
al mig, saps? I, claro, una sensació de, en algun moment inclús de por, no? De cridar per telèfon a les altres dones que estaban fuera. Y nos han encerrado la policía por los dos lados. Hay 2 cordones y no nos dejan salir. Dejan entrar a personas, pero a nosotras no nos dejan salir. Estamos aquí encerradas y no sabemos cuándo nos van a dejar movernos. Hem demanat explicacions de per què no ens deixaven passar i m'han dit, la resposta ha sigut, després de preguntar 5 o 6 vegades, m'ha dit, ja, luego lo sabrás. I literalment ens han intentat tirar per les escales. O sigui, ens han estat espentant contínuament i a una de les companyes molt violentament l'han espentada contra una paret i l'han identificada. Fa uns dies, com a conseqüència de les accions al barri de Benimaclet el 8 de març, han començat a arribar notificacions de multes administratives emparades per la llei Mordassa. Una llei antidemocràtica que vulnera drets fonamentals com el de la llibertat d'expressió. Aquests fets concrets que es denuncien a les notificacions no són certs i és per això que fem aquest comunicat públic. Durant les accions del 8 de març es varen succeir les identificacions de companyes que només exercien el seu dret a informar sobre la vaga. Les amenaces, les espentes i les intimidacions per part de la policia estigueren presents tota la jornada. Durant els piquets informatius del matí a Benimaclet, les forces repressives de l'Estat ens van estar seguint, custodiant, identificant a desenes de nosaltres, fins que ens van retindre il·legalment, tancades en un carreró, a més d'un centenar de dones, per tal d'impedir que informaren de la vaga legalment convocada. No només així, sinó que en una concentració pacífica davant del rectorat de la Universitat de València, també patirem en els nostres cossos la repressió policial, espentant-nos i quasi fent-nos caure escales avall. Però la llei només s'aplica quan i com convé a l'ordre del poder establert. Perquè davant d'un moviment feminista sòlid, que va donar una lliçó de dignitat, cohesió, força i capacitat de mobilització, el sistema no té una altra forma de desacreditar-nos. Fa servir la repressió de la mà de la llei Mordassa per tractar d'inculcar-nos la por. Llei inventada pel govern del Partit Popular per fer callar tota veu dissonant i tota dissidència. Érem totes les dones que van fer vaga, també aquelles que no van poder fer vaga, perquè no totes podien fer vaga, però per mi eren totes aquelles dones que van eixir al carrer a reivindicar la seva lluita, a fer el món un món millor. I piqueteres som totes. Estiguérem a una plaça, estiguérem a un carrer, estiguérem al mig de la carretera, estiguérem a una manifestació. Nosotras, pues las que están hasta los ovarios, las que están hartas y lo defienden a viva voz. Era una tasca colectiva. Los piquetes informativos son legales en una huelga legal. Y la actuación de todos los piquetes y de todas las feministas ese día fue totalmente impecable. Es decir, no hubo ni un trastorno, no pasó nada de contenedores quemados ni cajeros arrancados. Es decir, nuestro comportamiento fue totalmente impecable, como se vio en todas las ciudades de todo el Estado. Fue simplemente el derecho de expresión, el derecho a informar legalmente de una huelga que estaba legalizada. Però resta mogolló de dones i de col·lectius que han estat ahí amb les piqueteres sense conèixer-nos de res, simplement per el fet de que ets dona i de que eres piquetera i que t'ha tocat a tu, però que ens podia tocar a qualsevol. Em sent molt dolguda per part de les institucions perquè pense que ens estan matxacant, que ens volen silenciar, ens volen callades i no dic que ho estiguen aconseguint, però ho fan d'una manera que és molt potencialment perillosa per a que la gent es mobilitzi, que és silenciadament desintegrar-nos, allunyar-nos de nosaltres mateixes i que no està guai i que, no sé, que qualsevol persona que estigui patint aquesta repressió també que entenga que és una arma de l'Estat i que anem a combatre-la i estem encara buscant les maneres, però anem a trobar-les. S'al·leguen alguns motius que les persones que han rebut les multes diuen que no són certs, no? Com que, per exemple, van insultar a la policia o bé, algunes situacions que
que és impossible que siguen reals en un context en el que la policia tenia el control dels carrers. Recorden també i fan l'incís en que són multes col·lectives que no estan centrades en cap persona, que s'assumeixen en tot moment per part de tot el col·lectiu feminista, perquè es considera que el que s'està fent és criminalitzar aquest feminisme, aquesta participació ciutadana, aquestes protestes que al final van en defensa dels drets de les dones. I sembla que quan els moviments tenen molta força per canviar les coses, des de les institucions s'intenta frenar, no? Jo recordo quan van començar així en Benimaclet les assemblees de vaga de totes, que les companyes en Barcelona ja portaven temps treballant, que intentaven fer aquesta vaga perquè creiem que era molt important per al moviment i per a visibilitzar, i el procés al cap dels anys, veure el que va passar l'últim 8 de març i veure que creiem que estem avançant per a defensar i per a aconseguir i assolir els nostres drets, per a mi ha sigut molt important. I un dels llocs on jo m'he trobat que aquesta manera de treballar, de posar en marxa projectes i de construir un món diferent està en aquestes assemblees no polititzades i que volen apartar-se de les línies que estan marcades per l'Estat, per les multinacionals, per les grans economies. Nosaltres això ho estem fent així, a València, però és que totes o moltíssimes dones del món, en molts llocs diferents, estan fent el mateix. Ha aparegut molt més dones de base, molt més treball horitzontal i una proposta de treball en el que jo crec que sí que estem arreplegant molts de ferramentes per a canviar de veritat el món, per a trencar amb el capitalisme i trencar amb el patriarcat que està entornant-nos tot. La veritat és que a mi em va convèncer des del primer moment el lema de és que si les dones parem s'atura el món. O sigui, jo no estava tan convençuda, potser prèviament, no convençuda, conscient prèviament de que això era una realitat i per mi quan em vaig adonar que era evident, no n'hi havia una altra. La lucha feminista es del día a día, ¿no? Como hay que luchar todos los días y el 8M especialmente salgo a la calle como por la masa, ¿no? Como es la materialización de que el sistema patriarcal estructural está podrido y es absurdo y la masa lo reclama, ¿no? Me parece también importante como la visibilización de esa lucha y de esa necesidad. Yo no sé si os dais cuenta, pero el movimiento feminista es exageradamente creativo. El otro día, a las pocas horas de leerse la sentencia de la manada, habíamos llenado las calles de todo el país. Quan eixim al carrer, més que reivindicar els nostres drets, estem demostrant que tenim força, que som moltes i que ja està bé, que estem fartes de seguir aguantant coses que no ens fan bé, que al final l'únic que volem és estar bé. Perquè això no s'ha acabat en una vaga, això continua. Siempre hay alguien que lo juzga como excesivo, ¿no? Pero bueno, excesivo son las consecuencias del patriarcado, así que... Estarem al carrer, estarem lluitant i se mos veurà. O sigui, se mos veurà totes les que som i mireu, patriarcat, el que teniu enfront. Enfront estem nosaltres. L'objectiu de la repressió és mantindre'ns callades, aïllades, criminalitzar-nos i davant d'ella, el moviment feminista de València i seguint la dinàmica d'unitat d'acció de la jornada de lluita del passat 8 de març, en comunitat ens mantindrem, colze a colze, desobeint les seues lleis i denunciant tots i cadascun dels atacs cap a les mobilitzacions feministes. Hem pres la decisió d'organitzar la nostra resposta antirepressiva de manera clara i contundent. La por ha canviat de bàndol. Si ens toquen a una, ens toquen a totes.